este nuevo proyecto consiste en el fútbol base, sobre todo, en volver a afianzar las raíces del Club Deportivo Malgrat, porque al final el club del pueblo es el Club Deportivo Malgrat desde siempre, y hemos vuelto una nueva junta para apostar por el fútbol base y dar lo que creemos que podemos dar de calidad a los chavales de aquí del pueblo. Bueno, tenemos diferentes maneras de pensar, ¿vale? Y diferentes maneras de enfocar el club, ¿vale? Esto es un club de socios, ¿vale? Y queríamos abrirlo a los padres para que pudieran venir con sus hijos a meterse en el fútbol base. De los 18-20 jugadores que tenemos en plantilla, actualmente hay 5 o 6 que han jugado alguna vez en el Club Deportivo Malgrat. Juveniles, cadetes o fútbol base cuando existía hace 10-12 años, ¿vale? Y más o menos es un poco continuar con lo que se dejó hace unos 11 años. La mayoría son jugadores de primer año, 20-21 años, y apostamos por eso, por esa juventud, esa frescura y dar un poquito la imagen de lo que queremos, que es fútbol base, y afianzar la base. Y estamos ahí 7-8 puntos del segundo y por encima de lo que pensábamos, sinceramente. Queríamos venir simplemente a afianzar en la tercera y poder empezar el proyecto y haciendo la base, y la verdad es que estamos súper contentos, ya no solo por los resultados, sino por la imagen. O sea, la imagen de chavales que no tienen un comportamiento digno dentro del campo, que lo luchan, que sienten lo que están haciendo, y luego para los chavales pequeños el ver qué es lo que están haciendo los grandes es muy importante. Para nosotros como junta lo hubiéramos firmado al principio. Ni los mejores sueños, ni por presupuesto, ni porque era un proyecto nuevo, entonces era muy complicado pensar eso. Bueno, yo creo que el Malgrat tiene que estar donde lo lleve su fútbol base. O sea, al final la culminación del fútbol base es el primer equipo. Si tenemos nivel para estar en segunda, se verá con los jugadores que vayan subiendo, o en tercera, donde estemos. O sea, a nivel económico es muy complicado hoy en día, nadie da nada, entonces traer jugadores de fuera cuesta dinero. Y al final lo que queremos es que la gente se identifique con el primer equipo, con los jugadores de la base, más que por subir o dejar de subir. Bueno, yo creo que igual, pero sí que a nivel de juego ven otra cosa diferente. Es algo más atractivo a la vista y la gente se identifica con el estilo de juego. Sí, yo creo que yo lo estuve viendo el partido de ida en su campo, nos ganó, creo que fue 4-0, 5-0. Y la verdad que es un jugador que tiene, o sea, es un equipo que tiene las cosas muy claras. Un equipo que tira el balón arriba, que sabe lucharlo, con bastante más experiencia, y eso se nota al final en el campo. Desde la junta hasta el entrenador tiene ganas de reivindicarse, lógicamente. Vamos a estar metidos, La senyera de pensar endavant Malgrat. Si va de espalda.
molt important. Venim d'una bona ratxa, crec que portem 4 partits sense perdre, que estem millorant coses que respecte a la primera volta ens havien perjudicat molt, sobretot errors concrets que no havíem corregits. Durant 3 partits seguits ens van remuntar de 2-0 i això ens va fer molt de mal i ens hem aixecat i hem començat la segona volta amb millors resultats que la primera i això ens dona una mica més de tranquil·litat per treballar i posar-nos una miqueta a la pomada ja a mitja taula i barallar amb tothom. Sí, sobretot pel treball. Pel treball veus que tu dilluns, dimarts, dijous, treballes per aconseguir-los, els tens a l'abast perquè hem tingut partits a l'abast i se t'escapen en els últims minuts i això merma molt perquè fas balanç i és un bon treball però no acaba de transmetre's en punts i ens dona molta importància 3 punts com avui petits perquè els hem patit, perquè els últims 10 minuts s'han patit molt. Sí, el que passa és que avui jo crec que hem preparat molt bé el partit en contra d'aquell resultat i crec que ens han esperat molt, s'han posat molt bé, costava molt trobar per dintre. Hem tingut paciència i amb una situació, la segona part s'ha obert una mica i crec que en una situació d'espai hem pogut arribar i hem pogut fer el gol. Cada any sempre hem estat allà entre els 5 primers i crec que hi ha plantilla per estar entre els 5 primers, el que passa és que és una lliga molt competitiva i ens agrada i crec que no ens ha agradat durant la primera volta estar allà baix, però crec que podem començar a mirar amunt, que és el que desitgem tot l'equip. Un camp molt complicat, un rival duríssim, sabíem que era un rival que competia molt bé, que serien 90 minuts molt durs, molt llargs, l'equip estava conscienciat per això i tot i les dimensions molt diferents al nostre camp, som un equip que proposa i no disposa i hem intentat jugar a futbol, assumint molts riscos, però crec que ens hem sortit bé i porteria 0, que és molt important, i acabar amb els 3 punts, que dona una mica el resultat del treball de la setmana i de venir a competir amb èxit. Segurament que no, l'equip treballa moltíssim, entrenem molt bé, els nanos són una delícia a l'hora de treballar. Tenim els 29 perquè són els que havíem de tenir, perquè són els que tenim. És cert que hem perdut 14 punts els últims 8-10 minuts de cada partit i això penalitza molt anímicament, però l'equip ha fet un pas endavant. Crec que ara ja portem 3-6-9, 8 de 12 o 10 de 12 a la segona volta, per tant hem començat molt bé i sobretot pels nois que realment quan intentes buscar els objectius i el resultat no surt, sembla com que no té sentit, no? I l'equip realment ha fet un pas endavant i entrena molt i molt bé i competeix molt bé entrenant i la dinàmica és molt bona i havíem de plasmar-ho en el camp i avui ha sigut una bona tarda per fer-ho. És una tercera catalana molt competida, cada vegada els equips estan més ben treballats, més ben preparats, costa molt, avui ho hem vist, hem intentat jugar a futbol, però realment el rival disposava bé, estava ben tancat i ens ha costat generar i al final és la dinàmica de tots els partits. Volem anar pas a pas, és un tòpic, però el proper objectiu és entrenar bé la setmana que ve i seguir sumant. Crec que la Vidrarenca sempre ha sigut un equip que s'ha caracteritzat per un bon futbol, per estar a dalt a les classificacions. Aquest any no hem estat encertats a nivell de concentració als últims minuts dels partits. Som un equip amb més defectes que virtuts, però tot i això continuem treballant, continuem insistint en el que creiem, el que volem, que és el futbol de qualitat, intentem jugar bé a tercera catalana, amb les limitacions que tenim i els defectes, però l'objectiu és seguir treballant, seguir sumant valor, que l'equip faci el que realment creu i disfruta fent, que és competir bé i jugant bé a futbol, i d'aquí al final veurem on estem, però estic convençut que seguirem sent un equip molt difícil, un rival que a ningú l'agafa amb confiança, perquè som un equip que sempre ha competit bé i volem estar allà i volem seguir treballant i crec que som un equip que avui per avui tenim molt poc a perdre perquè segurament érem un dels equips favorits per estar dalt. Entono el mea culpa com a màxim responsable de que costa molt estar dalt en aquestes quan no estem fent bé les coses, però bé, al final és el que et deia, tenim molt poc a perdre, tenim molt a disfrutar, molt a competir, molt a guanyar, estem segurament on per qualitat no hauríem d'estar, és de mèrit nostre i jo el primer, però ara ens queda una segona volta, com bé deies, molt llarga i per disfrutar-la i competir-la molt bé i si som capaços d'entendre que no tenim aquella pressió de no poder perdre perquè crec que ja hem perdut molt, podem disfrutar i ser un equip a tenir en compte d'aquí al final. Bueno, ha estat un partit més disputat que la primera volta vam perdre 5-0 i en aquesta segona volta doncs un 0-1, un partit molt disputat al mig camp, equip molt més veterà que nosaltres tenim jugadors de primer i segon any, algun una miqueta més, però no superen els 25 anys d'edat.
tot això es nota, quan jugues contra un equip veterano és complicat sortir endavant en aquest aspecte. Tenen molt més ofici, nosaltres necessitem una mica més de saber estar. Bueno, és això, al final quan et tires cap al partit ens ho crèiem, hem tingut més ocasions, ells també n'han tingut alguna. Ja et dic, ha sigut un partit molt disputat, en poques ocasions, molt de mig camp, però amb alguna no la sabem aprofitar, ens ha passat durant tota la temporada fins ara. Hem tingut alguna incorporació, però no acabem de marcar els gols que necessitem i, bueno, al final tot això ens penalitza a l'hora d'arribar, que ells arriben, tenim bona porteria, no vol dir res ni de la defensa, ni del porter, ni res, però clar, arriben, al final ens la fan. Bueno, és el mateix. Sí, aviam, és el que t'he comentat abans del partit, no? Ha sigut un equip fet totalment de nou, amb gent que que no ha estat bé a segona catalana, han intentat estar a segona catalana i tal, i no els hi ha sortit bé, ja sigui per X motius, i bueno, són els que Morales, el primer entrenador, tenien el juvenil a Sant Pol, i mira, ens hem juntat aquí i hem intentat crear un grup, però sobretot nosaltres teníem clar l'amistat. L'amistat, el crear bon vestuari, hi havia gent que no es coneixia, ara tots junts creen un molt bon grup, es passen, fins i tot se'n van de festa i alguns es dormen als entrenos, però bueno, al final és el que intentem crear de zero, totalment de zero, gent que porta 2 anys sense jugar, quan surt de juvenil no juguen, gent també que estava llagostera preferent l'any passat, això sí, ens ha ajudat molt i bueno, simplement un grup, volíem un grup compacte, malgrat ens va deixar fer realment el que hem volgut, estem superagraïts a la Junta, el que ens ha donat, perquè a la que els demanem alguna que necessitem ens ho donen i estem superagraïts amb ells i bueno, és complicat.